Hola, què tal? Benvinguts a l'Entre 3. Avui parlarem de música. Doncs sí, perquè hem convidat el músic, pedagog, organista emèrit de la catedral i fundador del Cor Montserrat, el senyor Joan Casals. Tot això serà d'aquí a res 30 segons. Comencem. Som-hi. Doncs comencem, saludem primer el nostre convidat, el senyor Joan Casals. Senyor Casals, bona tarda, hola, què tal? Déu us guard, moltes gràcies de la convidada. Molt bé, parlarem ara de tot el tema musical, de l'escolania, de l'òrgan del Sant Esprit, de moltes coses. Abans, però, sí que li demanem, ja una mica és el requisit imprescindible per començar aquest programa, que és que ens expliqui quin color ha triat per ambientar aquest plató. Doncs mira, he triat el blau, no tant perquè la dita que diu que aquí res li escau, poseu-li blau, sinó al revés, perquè trobo que el blau del mar, del nostre Mediterrani, i el blau del nostre cel, també mediterrani, tenen molta força, em recordo amb la creació en majúscula, i per tant ens embolcallen. Molt bé, interessant. I l'altra cosa que demanem és que ens porti un objecte que no sabem com l'ha portat, perquè realment pesa molt i és voluminós. Sí, certament. Ens ha portat, expliqui-ho vostè mateix. I una meravella. A veure, a Montserrat ja es conserva un incunable dels segles XIII-XIV, que es titula Llibre Vermell, perquè té les tapes vermelles. Aquest llibre conté molts apartats de musicals, és el llibre que recull què feien els pelegrins a la nit, allà quan era Montserrat en peregrinatge, doncs per passar la nit. Doncs feien danses, cantaven, explicaven històries, és a dir, el que fa la humanitat normalment. Aleshores, cada aquest llibre té tots aquests capítols, que són molt interessants, i fa uns anys que es van reeditar, diguem-ne, perquè es pogués veure. Clar. I aleshores jo vaig tenir la sort que en un dels últims viatges amb l'escolania de Montserrat, a França, concretament a Mònaco, aquell dia jo feia anys, com avui, i el pare Irineu me'l va dedicar i el tinc, per tant, el tinc doncs, dedicat personalment. Per tant, per mi també és un record molt important. I ens l'ha fet posar per aquesta pàgina? Com que tot el llibre és molt interessant, hi ha aspectes doncs, que són més gràfics que d'altres. Aquesta pàgina és curiós perquè per nosaltres, clar, doncs dius, a veure, quins són els continents que hi ha? Però per nosaltres són uns, i per ells, el segle 14, hi ha poca cosa al 13, i sobre el 14, sí. Doncs hi ha uns continents que són Europa, Àfrica i Àsia, i s'ha acabat el patrolat, aquí no hi ha... A més, ara, clar, dius, caram, doncs, ja, suposo que ja hi ha els altres, però no es coneixien, per tant, no? Amèrica no s'havia desconegut, no s'havia descobert, etc. No? Doncs aquesta pàgina és, i a sobre, amb el Pantocràtor, el Déu Pare, diguem que és el creador, que és el que ho beneix tot, que ho està veient tot, i que és l'artista de tot plegat. No? Que és una pàgina curiosa, però n'hi ha moltes altres. N'hi ha moltes altres, de fet, avui no ho fem mai d'aixecar-nos de la cadira, però quico, perquè sí. N'hem marcat algunes, perquè jo crec que ho hem de compartir amb els espectadors, perquè, com dèiem, és una meravella aquest objecte, i també n'hem escollit una altra que parla de la mort. Hi ha una cançó aquí, si és a dir, de la part, l'aspecte musical, només hi ha 10 obres, no és que n'hi hagi moltes, n'hi ha 10, que cantaven els pelegrins a la nit, o dansaven, perquè algunes són danses, no? Clar. I aquesta és una dansa sobre la mort, i per això també hi ha, doncs, aquesta figura dintre d'un doncs, bagul destapat, però vull dir que figura, i aquesta és una dansa de la mort, és de les 10 peces musicals que conté el Llibre Vermell de Montserrat. Doncs, gràcies pel tresor i també per l'explicació. El compartirem. Aquí presidint, com dèiem, aquest plató de l'any 3, però ara sí, anem pròpiament a l'entrevista. Des del 1965 i fins fa molt poc ha estat l'organista titular i responsable de musical, vaja, del Sant Esperit, ara la catedral. En què consisteix aquesta, o en què ha consistit aquesta tasca? Què vol dir ser l'organista i el responsable musical? Ser l'organista vol dir, i això n'estic molt orgullós, que he tingut una sort, vol dir seguir la rècola d'organistes que hi ha hagut des de la iniciació. És a dir, la catedral es va venir el 1493, doncs sempre hi ha hagut, diguem-ne, organistes. I aleshores, perdó, 1693. Uh-huh. Perdó, 1600, segle XVII. Sí. I vam celebrar l'any 1993 els 400 anys. Exactament, eh? Uh-huh. Aleshores, sempre hi ha hagut organistes, sempre hi ha hagut orgues, bons orgues, cosa que no és el cas actual, per desgràcia. Ara parlarem una mica. I per tant, jo estic en aquesta línia. I també una cosa curiosa és que entre
jo mateix, i el meu anterior, només hi ha hagut, o sigui, abans del meu anterior hi havia un molt bon músic, que va ser de la Senc de Mare i Monja de Montserrat, el pare Àngel Roda Milans, que té un carrer dedicat a Terrassa, entre el pare Àngel Roda Milans i jo només hi ha hagut un altre entremig. Jo hi he estat 50 anys, perquè érem 100 pie. Sí. I per tant, és, llavors la catedral havia tingut escolania, havia tingut orquestra de joves, perquè antigament al voltant de les grans esglésies, basíliques o catedrals, és on que eren el que ara n'hi diríem escoles de música. Exacte. I el mestre de capella i l'organista ensenyaven música als nens que cantaven a l'escolania i tot això. Aleshores, diguem-ne, que tenien orquestra de joves, tenien cor infantil, escolanies, tenien cors també d'adults, homes sols, perquè les dones no podien cantar llavors encara allà, i doncs, orgue. Sí, vol dir que jo, doncs, per tant, estic en aquesta línia doncs, de 400 anys doncs, de música a la catedral. A la catedral del Sant Esperit hi ha dos orgues, bàsicament, hi ha un de gran i un de petit. El que sentim sempre és el petit, el gran, per què no es toca? A veure, el Sant Esperit ja hi va haver-hi doncs, des de l'inici bons orgues, i n'hi va haver-hi tres de molt bons orgues, fins que la guerra doncs, van cremar l'orgue que hi havia. A l'acabar la guerra, a Terrassa doncs, van saber que a Barcelona havia quedat un orgue que estava fet, així a punt, però havia d'anar a Filipines, i a una fundació dels monjos de Montserrat a Filipines. Però com que les fronteres estaven tancades, estava a Passeig de Gràcia, senzillament, a la Casa del Verdi. Llavors el van comprar, aquell moment per 40 anys de pessetes, com un orgue petit, no era ni era de molta qualitat, ni sobretot no era pel volum d'una catedral com aquesta. Però dir per sortir del pas i això. El problema és que portem 76 anys, no sé quan, sortint del pas, i ara ja no sortim del pas, per tant fa 3 anys que no es toca perquè no és tocable i tampoc val la pena fer cap tipus d'inversió perquè ni és bo ni costa, si ja seria fet tot nou, per tant, nou per nou, fer-ne un de nou i adequat als metres cúbics que té la catedral, perquè els orgues no n'hi ha cap d'igual. Per això no diem mai que els que fabriquen orgues, sinó que construeixen orgues, són tallers, perquè cada orgue és diferent, és un treball artesanal totalment, i per tant, segons els metres cúbics als quals ha de servir aquest instrument, doncs es fa un orgue més o menys gros, més o menys potent, més o menys adequat. Per tant, fora bo canviar-lo, com dèiem, sí, de nou. Que fa molts anys s'està dient que es farà, però sí. Doncs, encara no ha tocat l'hora. Llavors tenim aquest altre, que aquest és un orgue bo, sí? Però petit. Així que no és exacte. Adequat pel volum. Ara, el que sona, sona i sona bé. Sí, sona, doncs que estava, el teníem fins ara, a la Capella del Santíssim, que per allà era una mida adequadíssima. Vostè, a la nau central... Si s'imagina per això un orgue, el veu? Un òrgano. Entre parèntesis, me podeu dir vosaltres, de vostè, o com vulgueu. Ah, com vostè vulgui. Com, no, com vulgueu. Que decideix vostè. Com us sigui més còmode, per mi més i mal, sí. Si el veig, home, jo m'agradaria haver-lo vist ja, fins i tot, i haver-lo tocat, però de moment, doncs, estem a l'espera. Esperem que no sigui gaire llarga aquesta espera, perquè... Ho està sent, fa molts anys que està sent. Ho està fent, són molts anys, perquè de què dependria, evidentment, d'una inversió, però sí, t'imagino que és trucar portes. Sí. No. Vaja, queda dit, si més no, d'aquesta manera. Ja esperem, sí. Sí que és veritat que altres països d'Europa, els ciutadans, creients o no, poden gaudir dels òrgans de les esglésies petites, grans catedrals, escoltar-hi concerts. Hi ha un altre tarannà, no sé si aquí es podria seguir també aquest tarannà, i doncs anem a la catedral a escoltar un concert d'orgue. Això no es fa sovint aquí. Aquí ara ja es fa molt més, eh? És a dir, Barcelona fa anys que la catedral té un cicle d'orgues que ara s'ha clos d'aquest curs, i començarà l'octubre que ve. O sigui, un concert cada mes, gratuït, els dimecres, d'una hora, una hora i mica més. En aquests moments els orgues, menys a Terrassa, el de més estem bastant de sort. Per tant, jo com a ciutadà de Catalunya estic content. Com a ciutadà de Terrassa, doncs sap greu, perquè la nostra catedral, o sigui, ara que és catedral, més a més, doncs no tenim un instrument com cal. Però fa l'any 2010 es va inaugurar el gran orgue de Montserrat, que és nou, per tant, i gran i bo. També s'ha inaugurat un orgue a Granollers, que és mitjà, però adequat a l'església de Granollers, Sant Esteve, bo també. El dissabte que ve es beneix el gran orgue nou de la catedral primada de Tarragona, i el diumenge a la tarda hi haurà el primer concert, també. I nosaltres mateixos, amb aquest instrument que ara ja no funciona, als anys 71, 72, 73, jo em vaig animar a fer uns petits recitals d'orgue els dimecres al vespre, que eren gratuïts, amb unes explicacions dels obres que tocàvem, i vaig demanar a tots els meus amics que vinguessin a tocar, perquè no es cobrava res, ni hi havia cap pressupost, ni hi havia programa que fes currículum, perquè era molt precari.
Però quan es va acabar tota la regla dels meus amics ja vam haver de deixar perquè no hi havia més ni orga, ni programes, ni diners, ni res. No? Però fora bo, no? Potser. Bueno, primer sí. Hem de canviar l'orga, això ja ha quedat clar. A Sant Pere, després... a Sant Pere, des que hi ha en Jordi Figueres, que és un gran organista, doncs sí que doncs, ja hi ha... A vegades després de la missa toca un quart d'hora, perquè hi ha un bon orga. A Sant Pere s'ha fet un orga bo, fruit de l'orga que ell i jo havíem estudiat a Barcelona, que era un orga vell que van desestimar. Va anar, diguem, de subhasta, llavors ell em va convidar i vam fer una carta que hem signat tots dos demanant a l'Ajuntament de Barcelona si ho poguéssim comprar, es va comprar, i llavors s'ha restaurat en molts anys i sense cap diner públic. Els lectors que hi ha hagut van posar molts diners, s'ha anat fent a poc i hi ha un orgue gran. Vaja, a més, són tres orgues, sí, tres consoles, un orgue que és interessant. I ara ja s'hi fan, si no cicles, concerts, sí. Mm-hmm. Si vols, parlem de l'Escolania. Va, anem a parlar una mica de l'Escolania, en què als 9 anys ja hi vas ingressar. Quins records? Clar, m'imagino que ara parlar de records de l'Escolania són molts, però t'ha marcat, si més no, el teu pas a l'Escolania. Home, una altra, diguem-ne, excusa per portar aquest llibre, també és que és Montserrat. I per mi Montserrat és la meva segona casa, he tingut aquesta sort, també molta gran sort, perquè vaig entrar-hi als 9 anys, quan era... a fer escolar, vaig estar-hi els 4 anys de rigor, que doncs pràcticament no sortíem. Abans de sortir vaig gravar el primer meu disc d'orgue, als 13 anys, i el meu professor era el que ara ja és difunt, l'ex-abat de Montserrat, que es deia Maria Just, que va ser el meu professor, i vam tenir una amistat molt gran. I Montserrat, doncs clar, aquells 4 anys per a nosaltres era una vivència molt important, és a dir, no sortíem d'allà, però a l'estiu rebíem classes de català, perquè clar, el català no existia, anàvem a la piscina, jugàvem moltíssim, vull dir que ens ho passàvem molt bé. El que passa és que jo personalment, cadascú pel seu caràcter, doncs jo recordo perfectament que cada vegada que venien els meus pares a veure'm, que era un diumenge, cada 3 setmanes, al moment que marxaven, que era el moment d'abans de vespres, jo durant 10 minuts plorava com una magdalena i al cap de 10 minuts ja s'havia acabat perquè és que jo estava feliç allà, però clar. Al marxar aquest comiat... Això és normal, normal. Bueno, no, però ja n'hi ha que més edats, no? Llavors després vam tenir la sort doncs, que els dos fills, perquè la filla no hi podia anar, hi volguessin anar i els volguessin, que per allà fer les proves perquè allà no hi ha influències. Exacte. S'entra però no entres, no? El meu germà, per exemple, no va entrar. Doncs, i al costat d'això, per tant, vaig ser durant 7 anys pare de dos escolans i a més, durant 20 anys vaig tenir la sort que el pare ja em va convidar a l'Escolania i jo vaig ser professor de l'Escolania i anava 2 dies a la setmana a fer classe al costat de pare i neu. I a més, durant 25 anys vaig fer totes les gires, gairebé totes les gires de concerts per tot el món, com a pianista o com a organista. Canadà, Europa, diguem, Israel... Per tant, és... la seva vida. Per tant, Montserrat, sí que realment tinc la sort i dono moltes gràcies que és la meva segona casa. Ara deia, el seu germà no va entrar. Si hagués estat al revés, vostè creu que realment li ha marcat el rumb de la vida el fet d'entrar a l'Escolania, pel que explica, no? Bé, bueno, m'ha marcat, doncs, dit que la formació que reps a l'Escolania és una formació global important. Humanísticament, en global. I des del punt de vista creient, també, és clar, Montserrat. És Montserrat, no? I musicalment no cal dir. I des del punt de vista d'ordre, de Montserrat et deixa una petja que no se'n va, no s'esborra, vull dir, marca, i marca per bé, per això, I per tant, diguem, ja vaig tenir la sort que els fills hi poguessin anar, teníem claríssim que si no hi volien anar, no hi anirien, Jo també tenia havia de ser una decisió pròpia també del nen o... Sí, perquè no pots forçar, aquestes coses es poden forçar, no? Clar. I doncs vam tenir la sort que vam voler anar, també. Per tant, Montserrat, sí, tot plegat és... I com veus l'ensenyament? Tu que has tingut aquesta vida marcadament musical des de la formació des dels 9 anys, com veus l'ensenyament tant a les escoles d'infantil i primària i secundària, l'ensenyament obligatori, com el no obligatori, el conservatori, la part més professional? Com veus l'ensenyament? S'ensenya prou bé la música? S'ensenya prou? Prou és una cosa i prou és una altra, això mateix. Prou, en aquests moments no, hem reculat perquè amb el Pla de Bolonya, o amb l'excusa del Pla de Bolonya a l'estat espanyol, doncs l'especialitat que hi havia doncs, d'especialista, mestre especialista en educació musical, junt amb la de llengua estrangera i la d'educació física, aquestes especialitats s'han anul·lat, malgrat que tenia un any més de carrera, que abans eren 3 anys de promotora, ara és un grau de 4, però això s'ha anul·lat. I llavors hi ha un petit bany d'uns pocs crèdits, doncs, que és una menció de música, de llengua, el que sigui,
I per tant, en aquest sentit, hem reculat perquè la formació que podíem donar durant, des de l'any, des de l'OCSE, del 1992 fins ara, era una educació important. I el mestre especialista doncs, podia tenir un servei de gran vara, se li pot donar molt poca formació. Per tant, en aquest sentit, hem reculat. El que passa que es continua, la música continua tenint un espai a l'escola, si en canvi hi ha hagut un creixement que ara trontolla pel tema de diners, ah, que és a les escoles de música. Si hi ha l'especialització, durant aquests 30 anys hi ha hagut una pujada de nivell importantíssima de les escoles de música, del professorat, de la manera d'ensenyar, de les activitats que s'hi fan. Els conservatoris de grau mitjà en general funcionen molt i molt bé, i les dues escoles superiors que tenim a Catalunya, que és l'ESMUC i el Conservatori Superior del Liceu, són dos centres importants, reconeguts i que tenen fins i tot alumnes de fora, professors de fora, vull dir que hi ha un nivell europeu. No? Ara tot això està trontollant, sobretot a les escoles de música, perquè esclar, les aportacions de la Generalitat pràcticament han desaparegut i els municipis no poden llevar aquí. Ara les escoles de música estan gringolant i estan algunes tancant perquè no hi ha manera. Els conservatoris encara s'aguanten, però els conservatoris de grau mitjà, si no hi ha primària, no hi ha secundària. Esclar, si no hi ha grau elemental, no hi ha grau mig, i si no hi ha grau mig, no hi ha grau superior. És a dir, en aquest moment estem patint molt, però bàsicament no pas perquè no es faci bé i no perquè hi hagi gent preparada, que la tenim, sinó perquè els recursos estan minvant molt. Molt bé. Hem parlat de l'Escolania de Montserrat, hem parlat de l'Orgue del Sant Esperit, obrim un nou capítol de la vida personal i professional del Joan Casals, que sens dubte l'ha marcat, que és l'etapa en el cor Montserrat, cor que ell funda i que exacte, dirigeix durant 40 anys. Quin record, aquest cor Montserrat, què et ve? Home, el cor Montserrat, certament, que és que has anat a parcel·la molt important per a mi a la meva vida. He tingut la sort de dirigir-lo durant 40 anys. Jo penso que la gent m'ha estimat massa perquè 40 anys són masses. Vull dir, a 30 hagués hagut de plegar, però al final vaig plegar jo a 40 abans que anessin fora. Sí, perquè esclar, són molts anys ja de veure la mateixa cara i tot això, no? A la Cor Montserrat, mira, quan va néixer, vam néixer un moment doncs, que a Terrassa hi havia una... Hi havia hagut sempre, a Terrassa hi ha hagut tradició coral important, eh? Sí. Des de Claver. Però quan nosaltres vam néixer l'any 66, jo venia d'unes trobades a nivell mundial a Vaison-la-Romaine, que és un poblet de la Vaucluse, amb un amfiteatre romà extraordinari, que allà ens van deixar tocats. I quan vaig tornar, a les meves amics van dir, hem de fer una coral, i ens vam reunir dos o tres. Encara hi ha dos fundadors, encara hi ha el Víctor Peiró, que és dos fundadors, i hi ha dos fundadors, no, ara de persones que van estar al primer assaig, la seva dona, per exemple, la meva també, que era un germà nou i va venir a cantar, això, però els fundadors, diguem-ne, ara només hi queda prement el Víctor, no? I aleshores, doncs, Carles Montserrat, durant 40 anys, hem fet, diguem-ne, una tasca de... Bueno, nosaltres creiem que havíem d'aportar més coses, eh? I hem fet molta música contemporània, hem encarregat obres que s'han estrenat, hem fet enregistraments, hem mogut a plecs i trobades de Terrassa, hem anat a l'estranger... Sobretot, jo que he tingut molt interès en convidar directors a dirigir programes concrets, i sobretot més bons que jo, vull dir, perquè hi hagués... perquè ens enriquíssim tots plegats, eh? Vull dir que en aquest sentit hem tingut sort que molts grans directors han passat pel Cor Montserrat i han acceptat de fer concerts, i per tant en aquest sentit aquests 40 anys són extraordinaris i bueno, irrepetibles per moltes coses, però entre altres coses perquè és que han tingut molta, molta vida, i per mi és molt en cas... I més, anys, més que en tindran perquè el Cor Montserrat ha fet moltes coses també amb la Riuada, és a dir, van fent camí, no? I van camí, sí. És important. Parlem breument de la part més pedagògica, perquè també és professor emèrit de l'Autònoma, ha impartit classes. Ara parlàvem també de l'educació musical a nivell doncs, d'escola. Sí que és veritat que si ens emmirallem en altres països, la música pels nens és més o allò un extraescolar, perquè ens entenguem, mentre que altres països és forma part de la formació. Les tendències canvien, ens hem d'anar adaptant al gust per la música. Per exemple, ara hi ha sessions d'orgue amb DJ, coses molt estranyes, estrambòtiques. Com hem de fer que la música formi part ja del nostre tarannà? De fet, tots els estudis, cada dia n'hi ha més, que estudien seriosament diguem-ne, la persona humana, s'adonen que la música en forma part, vulguem o no vulguem. És a dir, que el nen, el fetus, quan està a la ventre de la mare, les primeres coses que capta són les cançons que la canta la mare. Més que la paraula parlada, la paraula, diguem-ne, cantada o sense text, sí, no? Cantant amb boca closa. Això està comprovat, però grans psicòlegs, neuròlegs, gent que està comprovat. Per tant, això ja no ho triem, segur que ho senten. Ara, una altra cosa és que nosaltres sabem després, diguem-ne, encarrilar això. No?
actualment, des de l'any 92, que la música va entrar en el currículum. Per tant, formalment hi ha una classe, una hora, el dimecres, sí. Ara, esclar, és un dia, una estoneta, que no fa cap mal, però va, fa paper també, perquè no ensenyem mai matemàtiques un dia una hora a la setmana, segur que no. Ah, però en general no hi ha nens que diguin que ja toquen un instrument de petits i això ja ho porten, ja ho tenen, encara que no s'hi dediquin. Ara ja n'hi ha més. Ara comença. I a l'escola de música dic que estaven fent un complement molt important perquè ja hi ha nanos doncs, de 6, 7 anys que estan tocant i alguns que estan tocant molt bé, però l'escola es pot fer poc perquè dic, ara hem reculat i l'especialista ja no existeix en teoria o a la pràctica i llavors faran el que puguin. Esclar, a vegades es converteix en fer una mica de festivalet per Nadal i un altre final de curs, que queda molt bé. Esclar, això està bé, però no és, això no és, no és l'essència pròpia. Aportar la música, no? També hi entra la dansa, que és un complement molt important amb la música, per tant també hi és. No estem tan bé com hauríem d'estar, però no estem tan malament com hi hem estat. Més no, esperança també n'hi ha. Molt bé, anem una ens queden mica, 4 minuts. Ens queden 4 minutets. A la part més personal farem una mica el tafaner, si ens ho preguntes breus, permets. Sí. Amb 45-50 anys com a organista de la catedral, recordes, o sigui, saps quantes vegades has tocat a la catedral? No, però és una multiplicació molt gran, molt gran. Ah. Qui la vulgui fer, que la pugui fer. Jo durant aquests 50 anys, globalment, doncs, he tocat de 8 a 10 misses cada cap de setmana, més les festes de guardar, que deien, és a dir, que quan la gent feia el pont de Tots Sants, doncs jo tocava 15 o 16 misses, perquè doncs, hi havia un dia que no era diumenge que no tocava. Per tant, aquesta nit, ara he tocat més, clar, molts casaments, moltíssims, he tocat enterraments, misses extres de consagració d'un bisbe o de la mort d'un capellà, vull dir, si féssim el càlcul, no sé, és molt, sí, molts. I algun diumenge de mandra, de dir, molt bé que estic a casa, No. Fem sobre taula ara no. Quina mandra. El que passa és que durant aquests 50 anys, uns 40 gairebé, vaig tenir la gran sort de tenir un organista suplent, que era molt bona persona, que era solter i que sempre estava dispost. I, per exemple, els anys que vaig ser a Montserrat, doncs, al vespre del diumenge no tocava i anava a acompanyar els fills a Montserrat. Aquests 7 anys no vaig tocar mai al mig del vespre, no tocava aquest suplent, jo podia anar a fer de pare, perquè si no. Ara, moltes hores. Sí. Ara dèiem moltes hores, però hi ha quedat alguna peça per tocar a la catedral? Sí. Saps què passa? Que amb això he tingut una pega, que he tocat però he hagut d'improvisar molt. Com que no he tingut mai un orgue bo, doncs les peces de debò no les he pogut tocar gairebé. Aquesta, les toco fora, fent concerts d'altre, menys a Terrassa. És imprescindible ser creient per tocar un òrgan en una església? No és imprescindible, però sí que és important que tinguis la formació necessària des del punt de vista litúrgic i una mica teològic del que estàs fent. Després pots no ser creient, però en canvi fer un bon servei. Mm-hmm. Sí. Anem als òrgans bons. Quin és el millor que ha tocat mai d'òrgan? On es troba? On el podem trobar? Segons doncs, la seva perspectiva. Bueno, tocat molt sortosament de bons. A l'estranger no cal dir, però a casa nostra, ja dic que per exemple al de Montserrat, vaig fer l'últim concert del primer cicle inaugural d'aquest òrgan tan gran, el maig, el novembre del 2010, i després he tocat Santa Gemma de Barcelona, que és un gran orgue també. Uh-huh. Santa Gemma. Després a Mataró també tenen un gran orgue, perquè en aquest moment està poc cuidat i li convé, però és un gran orgue i bo. Ara hi haurà aquest doncs, de Tarragona, que a més serà la catedral primada i per tant li convé, aquest és un orgue fet a Holanda aquest, I llavors després el de Granollers, que aquest és de la nostra diòcesi i per tant diguem, el nostre bisbe el van avenir, però no se'l van portar cap aquí. La va deixar allà, com havia de ser. I va tocar un company meu de l'Escolania Antica Escolar i exalumne meu, fins i tot de l'Escolania, i per tant... Hi ha bons òrgans arreu de la geografia catalana, ens ara, falta ara de Terrassa. I a Terrassa no, aquí, i a Terrassa, de la catedral, a Terrassa se'n farà un. Se'n farà un, si de vol, a la parròquia de la Sagrada Família, ara ja es pot dir. Molt bé, i hi ha una donació. Quan ho tindrem, això? Per tant, a la parròquia de la Sagrada Família, diguem-ho també pels espectadors de Sagrada Família, n'hi haurà un de nou. Doncs. De nou, sí, de nou, perquè no n'hi ha. Hi ha hagut una donació d'una persona, això no ho dic encara, ja ho diran quan s'hagi de dir. Guardem també la intimitat. Sí, i el farà un bon orgue, farà, vull dir, serà un orgue bo i adequat a les mides de la nau, a les mides, vull dir que estarà molt bé. Falta la catedral. Breument, sisplau, algun instrument que t'agradi de part de banda de l'orgue, evidentment? El piano, jo també sóc pianista. També. I dels instruments aquests més tradicionals, com l'acordió diatònic, la gralla, el banjo, aquests també t'agraden? Sí, agradar, la música m'agrada. Per tant, ara que jo toqui i para que pugui disfrutar-hi, només el piano i l'orgue. Els altres no... Has d'escoltar, però disfruto molt, també sigui tallant, i tant. I l'harmònica, tota aquesta música, que sigui so, soroll no, però so sí.
Doncs déu-n'hi-do, quin recorregut. Sí. Sempre ens queden més coses, tinc, no, per parlar. Jo tinc una curiositat. Va, digues la curiositat abans d'acabar. Has estat 40 anys, al 40 i escaig, al Cor Montserrat, 40 i escaig també com, sí, com a organista del Sant Esprit. Aquesta longevitat, si podem dir d'aquesta manera, avui en dia és possible? És a dir, hi haurà altres Joan Casals, tant de la música com d'altres... Aquest nivell de compromís tan estricte, això es pot mantenir avui en dia? No sé, a la catedral pot ser si realment fan com fan a l'estranger, que és que hi ha un professional i que a més viu d'això. Aleshores, doncs, pot durar menys perquè es acorden que hi agafa una altra, va a una altra catedral, va a una altra oferta, però vull dir, el Cor Montserrat, el PEG, és que fa 40 anys la majoria de directors a Catalunya, la majoria vol dir 98%, per no dir el 100%, sí, no cobraven. I per tant això no portava dificultats. Ara, en aquest moment, els directors comencen a cobrar perquè fan una carrera i perquè han de poder viure la música, i si aquestes corals no tenen cap tipus d'ingrés fix, no saps com fer-ho. Aquest problema és. Això és el que està portant problema ara, això. Doncs, perquè no trobes, saps? Ens ha deixat moltes reflexions, moltes il·lusions posades en el nou orgue, tant de bo arribi de la catedral. Un dia sortirà. Ho hem de seguir. Gràcies, de veritat, per haver-nos acompanyat en aquesta xerrada, per l'objecte que ens ha portat, per la companyia, per les seves paraules i per tot el que ens ha deixat al llarg d'aquests anys a la nostra ciutat, que sens dubte ha deixat petjada. Quico, moltes gràcies. Ho deixem aquí. Doncs, i a tots vostès, ens retrobem la setmana vinent amb una nova conversa entre tres. Adéu-siau, bona setmana. Gràcies.